Avui ho sabeu, no?, que la temàtica és de filosofia i surrealisme, la poesia. Doncs hem convidat a diversos poetes i poeteses i bé, comencem amb Marc Freixas d'aquí Igualada i després ja aniré presentant els següents. Va? Fins ara. Gràcies. I potser l'amor sigui la medecina més preuada de l'ésser humà, però també la que de tant en tant sigui com un caramel que ens agrada, que amb excés ens pot ferir per dins i ens pot matar a poc, sense adonar-nos de res fins que ja és massa tard. Crec fermament en l'amor, però la consciència em diu que he d'aprendre a estimar de diverses maneres i no només d'una sola manera. Passat el tot, arriba el res, tornarà tot, a no ser res, tot és retorn, res és i no és, res de no res, no és més que res, del res al tot, del tot al res, Tot és fugaç, res és res és etern, passat el tot, arriba el res. arriba el res, Tornarà tot tornarà tot, a no ser res. a no ser res, Tot és retorn. tot és retorn, Tot és res és i no i no és. Besar es vicio de mal corregir. ¿Por qué es tan fácil llegar de nuestra alma al bazar que ya, después de empezar, no te puedo reincidir? Ni más te puedo decir, ni más te puedo explicar. Ya verás, cuando tú y él os lleguéis a amar, cómo el sabor del besar es lo mejor que hay. Vola que vola, blau mariner, des del terrat un planeta sencer, no hi ha cap frontera que romangui dempeus quan les pors s'impedeixen dins del teu univers. Vola que vola, blau mariner, qualsevol tempesta sols una gota al cor, perquè els dolors i les penes aviat són records si la brisa caro. Latente, bajo la sequía de las mentes, sin percepción ni agrado, sin asomo de fulgor alguno, sin ideas, sin placer ni cariño, con la piel dura y seca que ni al olvido tienta. Oscura como el color de la muerte está. La semilla emerge del espanto y el sufrir, rompiendo el tiempo y las razones. Lleva consigo la lucha y miles de engranajes pensantes para un solo gesto. Tal vegada hi és, no al teu abast desvetllar-la, tant se val. Conviure amb la incertesa esdevé un mar trencadís de dubtes i vulnerabilitats. Qüestiones quina ha estat la falta que t'ha dut a evitar aquest paratge dubtós. Et sents cansada, sense esma per rebel·lar-te, això és tot, ni un bri de llum. Surts al carrer amb un somriure amable. Els veïns es pensen que ets feliç, ningú no sap res. El viento vuelve desnudo la esquina de la sorpresa. En la noche platinoche, noche que noche nochera. La Virgen y San José perdieron sus castañuelas y buscan a los gitanos para ver si las encuentran. La Virgen viene vestida con un traje de alcaldesa, de papel de chocolate con los collares de almendras. San José mueve los brazos bajo una capa de seda. Detrás va Pedro Domecq con 3 sultanes de Pèrsia. La resta, un dels meus jos feministes que vol amagar la minifaldilla
i els talons de puta que porto en aquest somni. Però algun altre jo vol seguir parlant del meu cos girant com una baldufa en flames, refregant-se amb qualsevol tros de carn calenta. El desig del desig amb mirades alienes i d'alliberar el cos de pensament per una nit de suor, cumbia y alcohol. Nada es lo que tiene, cambia 6 horas de intenso frío por 12 de pútrido aire caliente. Gracias a los que ofrecen caricias y a los que buscan pelea. De todo se ha aprendido que las máscaras son feas, la mano que las arranca es de lenta que marea. Perdónanos, mamita, de momento, por este regalito, un abriguito de cemento mugriento. Cuando te lo quites llegará el lamento y las prisas por las cornisas. No seré la prota de momento. Quizás estoy buscando lejos, quizás no sé quién soy, quizás el viaje es hacia adentro, pero me voy. Que cuando confías la vida es de maravillas. Sigue el camino de baldosas amarillas, sigue el camino de baldosas amarillas, sigue el camino de baldosas, sigue el camino de baldosas amarillas, sigue el camino de baldosas amarillas, sigue el camino de baldosas amarillas.